Atenció als amants de canvis de legislació referent a l'habitatge. Com la regulació del lloguer ha funcionat molt bé, ja sabeu, per reduir l'oferta a mínims històrics, doncs han pensat, per què no també limitem ara el mercat de compra-venda? Saps que entre el 21 i el 23 de juliol el govern de Catalunya vol votar al Parlament dues proposicions de llei que afecten a la manera que tenim de comprar un habitatge? L'última tendència del govern de Catalunya és veure qualsevol compra d'un habitatge com si fossis un tauró de Wall Street. Compres un pis vell per reformar i posar-lo a lloguer o vendre? Especulador. Compres un actiu per donar-li una segona vida? Especulador de manual. Moltes d'aquestes adquisicions precisament serveixen per un actiu que està fora de mercat, perquè en les condicions en les que es troba no es pot ni llogar ni vendre, serveixen perquè tornin un altre cop al mercat. Per això se'n diu rehabilitació. És a dir, que al final serveixen per incrementar l'oferta d'habitatge. Amb aquesta normativa que es vol votar a finals de juliol, millorarà el gran problema que tenim actual de l'oferta o simplement posarem un altre pal a les rodes del mercat que ja està prou tocat? Deixeu-me la vostra opinió, comentaris i obrim el